Bikini Club per a tu, tururú. Esta frase s'ha convertit en una consigna per a tots els seguidors del programa que s'emet dissabte i diumenge a la nit i de dilluns a divendres a la vesprada. Amb una fórmula senzilla, peticions musicals, dedicatòries, promoció dels grups valencians i sentit de l'humor, l'espai ha aconseguit tindre una gran audiència en tota la comunitat valenciana. Com a anècdota, cal dir que el rècord de dedicatòries la té una telefonada que en va fer 296. Però a més dels programes ja s'han fet famoses les festes bikini. En una discoteca de Meliana s'ha celebrat la número 15. Molts fans de l'espai radiofònic van dir per què els agrada. El que m'agrada, la música i el presentador, per a tu, tururú. Passa molta música, molt variada i tot. Per a Vicent Bartual, el conductor del programa, no hi ha cap secret darrere de l'èxit de l'espai. L'èxit i el secret del Bikini Club és que el Bikini Club el fa el personal que escolta el Bikini Club, no és un oient, sinó que és el que fa el programa a la vegada, triant la música, dedicant-la, participant en les festes de mil formes. No van faltar a la festa els personatges del bikini, com la mòmia de Catí, l'home llop i l'home invisible. La música va ser l'ingredient fonamental. Coneguts discjòqueis van punxar els temes de moda i també van actuar 3 grups valencians. Per a ells és important la promoció que fa Bikini Club. Yo pienso que significa mucho, ya que el nivel de promoción de grupos en España está un poco débil y siempre vienen bien programas como este, que me parece estupendo que haya programas así para que la gente se pueda promocionar su música. A festes com les de Meliana es pot accedir gratis amb el carnet del Bikini Club. De moment ja tenen 7.000 socis i 3.000 es troben encara en llista d'espera. La biquinomania no para.